Bona tarda. Jo em dic Arnau. I jo dic. Avui us direm què he fet a aquesta sessió. Per començar, hem fet un joc que era dels paquets que ens havíem d'agrupar en grup. Després hem planificat la fira en diferents grups i finalment hem plantejat idees pel següent Consell d'Infants.